Doncs els premis ja ho saps, han tingut una certíssima importància perquè Pedra de Tartera, la primera novel·la, la vaig presentar al Joaquim Ruyra perquè jo no tenia cap lligam amb el món editorial ni d'agents literaris ni res. I aleshores la vaig presentar allí i doncs vaig tenir la gran fortuna que va interessar el jurat i a partir d'allí vaig publicar. Però diria que és gairebé tota la importància que han tingut, encara que m'he presentat posteriorment al Prudenci Bertrana al llarg dels anys. Jo vaig fer una mica el mateix camí, amb un fracàs absolut, perquè també vaig anar a Prudenci Bertrana, vaig presentar, i no només el van declarar desert, sinó que a més van dir que els que s'havien presentat, que com havíem tingut la poca vergonya de presentar-los. Després vaig saber que no se l'havien llegit. I quan va sortir amb les figures de caleidoscopi va haver-hi un cacau a Girona, com és que aquesta és una agradava? I la veritat és que per mi els premis sí que ho he notat, sobretot dues novel·les que han estat premiades. Amb el Sant Jordi, potser? Una amb el Sant Jordi i anteriorment Les Hores Detingudes, que va tenir uns quants premis. Va tenir el Bertrana, que llavors es donava hora publicada. I sí, en aquella novel·la va tenir ressò i ajuda a vendre, la difusió, però jo no em sento marcat pels premis. No, jo tampoc, però trobo que són interessants aquests d'obra publicada. Esclar. Aquests tu no hi vas i algú decideix que d'aquell any, d'aquells 2 anys, la teva novel·la o el teu llibre mereix, no? Diria, encara que també es poden equivocar i que també poden llegir-lo a mitges i que potser n'han deixat un de banda, però tenen més valor per mi. Però crec que m'han condicionat molt poc. Jo crec que estan sobredimensionats. Hi ha una cosa que em molesta bastant. Vas a fer una xerrada, o vas on sigui, et fan la presentació, hi ha algú que va, s'ho ha preparat molt, i el primer que diuen, té tal premi, tal premi, tal premi. I jo sempre penso, i què? I si no el tinc, què? No canvia res que tu tinguis premis o no els tinguis, perquè hi ha gent molt bona que no ha tingut premis, i premis que no valen res, que són una filfa. Jo crec que està sobredimensionat. I a més, de vegades te n'adjudiquen algun que no l'has tingut. I jo m'he passat a parlar amb uns alumnes i em van dir, té el Premi Sant Jordi. Vaig pensar, mira que bé, doncs jo no m'hi cal presentar, perquè si jo el tinc... Una crítica fantàstica que deia, començava així, deia, tot i que és de la mateixa generació del Quim Monzó, Ramon Solsona no s'ha passat de l'article a la novel·la fins fa 10 anys. La frase és per analitzar-la, és a dir, tot i que soc de la mateixa generació del Quim Monzó, és a dir, tots els d'aquella generació, tots fan el mateix camí. Això és absurd, però que per altra banda, en el meu cas va ser al revés. És a dir, vaig treure una novel·la, Figures de caleidoscopi, un cert ressò, llavors et criden pels mitjans. És a dir, jo no serveixo d'exemple de dir, comences amb peces curtes, comences fent articles i després fas la peça grossa. Vaig començar amb una novel·la i quan vaig treure La llibreta de vacances, que és un llibre de contes, vam dir, vostè ho ha fet al revés, això no es fa així. Vaig a contar la gana. Doncs a mi m'ha passat una cosa molt similar. Jo començo amb una novel·la, tot i que és breu, però és una novel·la, i després sí que faig un llibre de contes molt pròxim en ambientació a la novel·la. Però per mi aquest llibre de contes són provatures i és un llibre que jo trobo que té unes certes mancances. I no torno a escriure contes fins molt més tard, fins uns 10 anys més tard. I bé, jo crec que no és el camí necessari. Hi ha moltes persones que comencen amb el conte, s'hi troben còmodes perquè és més breu i després fan la provatura de la novel·la, que vol dir més extensió, però també vol dir moltes altres qüestions i els va molt bé, però no és així sempre. Jo vaig fer el mateix camí que tu. El primer llibre de contes, que és La llibreta de vacances, no li tinc una apreci de cosa experimental només. És a dir, a mi em va servir per provar-me, si ara ho hagués de... no sé, salvaria alguns contes que crec que... però no és una obra que no la considero. Vaig tardar molt a tornar a fer un altre llibre de contes amb un criteri completament diferent i crec que era més madur perquè no havia après més. És
És que jo li tinc molt de respecte al conte, però molt, Sí. A mesura que vas treballant la literatura, el conte és tan essencial que tots els elements han d'estar molt ben posats. Sí. Jo he trobat gust en els últims temps. O sigui, l'últim que he publicat és un llibre de contes, El Pressa del temps, i doncs en aquest llibre, que m'hi vaig passar un parell d'anys aproximadament, però ja les idees eren algunes anteriors, etc., doncs hi vaig trobar el gust i una mica la tècnica del conte, una mica. I trobo també que és molt diferent de la novel·la, té unes característiques que gairebé són oposades i evidentment també té un argument, té algunes altres qüestions que s'hi assemblen. Aquesta em toca a mi. Doncs jo diria que la literatura rural va ser un invent o és un invent que de tant en tant sorgeix com una necessitat d'explicar alguna obra o algun fet, diríem, literari, però que no és absolutament res més, perquè normalment quan es parla de literatura rural, penso jo, que es fa referència que l'obra passa en un lloc que no és la ciutat, que és un poble petit, on la gent normalment treballa a la terra o treballa amb el bestiar, i que potser té aquesta característica negativa afegida de que és alguna cosa passada de moda, antiga, i crec doncs que sorgeix quan es vol contraposar amb un altre tipus de llibres que tenen les característiques, podríem dir, oposades. Modernitat, velocitat en el temps, ciutat i varietat de personatges, etc. A mi és una divisió que no m'agrada, potser perquè en un moment me'n vaig sentir perjudicada. És que no hi tens res a fer, no hi tens res a pelar. Les etiquetes són cruels, i les etiquetes, jo crec que rural i urbana funciona com a etiqueta, i aquesta és de les més fàcils de posar. I tant. I a més, la rural ha de tenir una cosa així com antropològica i de museu. Encara que no ho sigui, però ja està. Jo amb això no m'hi he trobat, però estic segur que no és gaire diferent de quan posen novel·la històrica, o novel·la negra, o novel·la... És a dir, la facilitat per etiquetar i per simplificar és fantàstica, i en el cas que només que surti un tractor ja... Exacte. Però jo també entenc que és una qüestió més d'unes zones determinades, per exemple d'aquí, i mai s'ha dit que Faulkner és un autor rural, quan les seves novel·les són ruralíssimes, per dir d'alguna manera. Però, esclar, és novel·la nord-americana, poca broma, i doncs aleshores ens ho hem de mirar molt millor. Evidentment que jo no m'estic comparant ni molt menys a Faulkner, no he volgut fer pas aquesta comparació, però sí que, deixant Faulkner de banda, no he sentit mai que l'Alice Munro, que viu allà en un poblet petit al sud del Canadà, sigui una autora rural. I els seus contes també són absolutament, gairebé tots, 100% rurals, la seva narrativa. Vull dir que no sempre aquesta distinció en altres llocs, i que sí que sempre en uns determinats llocs. Jo soc un entusiasta, ara fa temps que no llegeixo la Caterina Albert. Els drames rurals són boníssims, són extraordinaris. Els caires vius, ombrívoles, el drama rural es diu així. I solitud. I solitud. És una grandíssima novel·la. És traduïble a qualsevol llengua. Carrer Bolívia és la novel·la que jo crec que m'ha costat més anys d'escriure. En part, és per dos motius, sobretot, perquè la documentació em va obligar a viatjar. Obligar és una manera d'enraonar. Vaig viatjar 2 cops a Andalusia. Jo portava la idea de situar-la a Martos, al final la vaig situar a la ciutat minera aquesta, ara no em surt, bé, ja em sortirà, a Linares, i esclar, vaig passar molt temps amb aquestes anades i vingudes, després l'havia pensat amb una persona determinada,
i després la vaig canviar, vaig fer dues perspectives diferents i clar, vaig passar molt temps amb aquesta novel·la, però no pas perquè tingui una dificultat intrínseca o perquè el fet que es desenvolupi a Linares i a Barcelona i una mica al Pallars m'hagués causat cap problema, no és pas per això. És que hi ha una cosa que a vegades la gent no n'és conscient, i és que la feina de documentació és molt important. Ha de ser invisible perquè no s'ha de notar, i a vegades ho notes, que aquella persona s'ha documentat i vol que es vegi que s'ha documentat, però la feina de documentació jo crec que ens ajuda molt a fer versemblança. I com més documentat i més referències reals tens, segurament més possibilitat hi ha que sembli que sigui veritat. Sí. Jo quan l'havia situat a Martos i aleshores posteriorment vaig viatjar a Martos per veure com era i tot això, vaig dir, no la puc situar a Martos, perquè jo havia descrit el paisatge pla i Martos és molt estrany. Té pla, però després té una muntanyola al mig de la ciutat, que esclar, jo no havia situat els personatges en aquell àmbit, jo els havia posat en unes extensions d'oliveres considerables, que això sí que ho trobava en molts altres llocs de Jaén, inclòs Linares, encara que fos minera. I per això vaig dir, no, Martos no pot ser, per això que si no arribo a documentar-me bé, doncs... I segurament no ho saps tu, però treballes amb molta més seguretat, amb xarxa. Llengua estàndard, a veure, jo... Esclar, què passa amb la narrativa normalment? Que hi ha aquesta... la persona que narra, que pot ser el protagonista, que pot ser un amic i que pot ser una tercera persona. Aquí, doncs, llengua estàndard, ens podem trobar amb un narrador en tercera persona, podria ser que emprés tranquil·lament la llengua estàndard. Si no fa sortir després diàlegs, doncs no passa res. Sí, els diàlegs, jo, per exemple, també m'ha costat molt d'arribar-hi com en el conte. Jo trobava moltes dificultats al començament a escriure diàlegs, és a dir, com enraonen els personatges directament, així. I, esclar, naturalment, allò ja no és llengua estàndard. Allí què hi entra, doncs, d'on és el personatge? Quines característiques té? Quina edat té? Tantíssimes qüestions entren en una frase de diàleg, perquè els meus personatges molts són pallarejos. Per tant, si parlen com el Pallars, jo no els puc fer parlar. Que al Pallars no tots parlen igual. No tots parlen igual, i ara no parlen igual com abans. Per tant, entrem en una complexitat i una casuística que, naturalment, quan escrivim, encara que vulguem reproduir la llengua oral, moltíssimes vegades fem un dibuix intel·lectual d'aquella llengua oral. És molt difícil captar aquesta qüestió. I tu, em sembla que amb l'home de la maleta has fet un treball extraordinari i molt infreqüent, per cert. Però jo ja l'havia fet, és a dir, tant a les figures de cridoscopi com el No tornarem mai més parla del món militar. Jo no m'imagino el mili que he fet jo i, en fi, tots els de la meva generació i les generacions anteriors. Jo no m'imagino, primer, un sergent que digui sobre l'espatlla, armes, ferms, perquè això no s'ho diu mai. Això ni Pompeu Fabra ho va sentir ni s'ho va imaginar mai, perquè era un sergento i era a l'ombro armes i de frentes. És que no pots posar el català. El que passa és que això que dius tu, jo m'ho plantejo de la mateixa manera, però jo mai m'he plantejat l'estil. Jo ja sé que les meves novel·les tenen estil, les teves tenen estil, però jo mai em dic quin estil faré servir, mai, sinó que em plantejo exactament el mateix que dius tu. No puc començar a escriure si no sé una sèrie de coses. Hi ha gent que no, hi ha gent que comença, jo no. I quines coses són? Doncs la història, qui l'explica, com l'explica, des de quina perspectiva, quanta gent l'explica, si és que hi ha algun contrast o no, quina estratègia narrativa faré servir, que això és fonamental. I el conjunt de totes les peces, sobretot una de molt important, que és quan vas donant la informació, la vas distribuint, tot això, et dona el to de la novel·la. I el to et dona també la llengua que faràs servir. Aleshores, clar,
Això no és una decisió que dius, aquest personatge parla... No, tot ha de ser tot coherent, tot coherent. I el fet que en algunes de les meves novel·les hi hagi barreja de català i castellà que respon a una realitat, en el meu cas hi ha una reflexió molt profunda sobre la llengua que no faré ara perquè és tan extraliterària com literària. Però hi ha una cosa que em preocupa molt sempre. I ara quan tu parlaves pensava, tu et planteges els personatges, el que diuen i el que no diuen i tot això, però clar, jo ara puc fer un elogi de la teva prosa, que és la naturalitat. Jo ho tinc com a norma, és a dir, la naturalitat. Quan tu llegeixes, clar que fem literatura, i la literatura fa llengua, s'inventa la llengua, forces la llengua, la manipules, perquè tenim tot el dret de fer-ho. Però és que a més hi ha gent que ho fa, a vegades d'una manera que vol que es noti, que en sap o que... Jo em sento absolutament lluny d'això. Tinc la sensació que tant si és una llengua que he triat un to, no sé, les hores detingudes, un to més aviat culte, un registre diferent, doncs sigui el to... sigui el to que sigui, jo crec que el lector, o vull que el lector li resulti natural. I on volia anar a parar? Amb l'orella. És a dir, jo crec que l'autor necessita tenir orella. Si a tu, la teva orella, no t'entra bé la prosa, el que diu aquell personatge, deixa-ho estar. No ho forcis, no vulguis fer floritures perquè queda fora de lloc. Jo penso que la primera persona, el primer lector que ha de convèncer el que escrivim és a nosaltres mateixos. I quan llegeixes, normalment t'adones que aquell personatge desbarra, has de tornar a començar, o que allò no ho ha de dir d'aquella manera, o que no ho ha de dir senzillament, o bé, buscar la manera que l'altra persona que ho llegirà després de tu vegi que